tenemos el primer robot. Me ha gustado la primera pilota. Tapa la pilota y os dirigeix cap a la casa. Fa la casa amb els dos ultrasònics, perfecte. I ara ha de tornar la pilota a l'altre robot. Perfecte. I deixa la pilota i espera a que torni el robot. Ara que t'ha de negociar la rampa, a veure si la fa perquè és la rampa de l'enganxa. Ara torna la rampa. Segueix. Aquesta és la intersecció. Torna. Passa la pilota. Perfecte. Fantàstic. I ara l'altre robot. Torna. Torna. Aquest torna a deixar la pilota. Mentre l'altre fa la rampa. Perfecte, la posa dins. Aquest torna. Aquest l'altre torna cap allà. I aquest l'espera. Baixa. Aquest l'espera. Pujarem ràpid la pilota.